L'edifici de l'Instituto Laboral de Móra d'Ebre, l'actual Institut Julio Antonio, ha estat reconegut amb la placa Docomomo Ibérico per la seva rellevància dintre del moviment modern del patrimoni arquitectònic. L'edifici fou construït el 1964 i projectat per l'estudi MBM Arquitectes d'Oriol Bohigas i Josep Maria Martorell. Docomomo és una organització internacional creada el 1990 amb l'objectiu d'inventariar, divulgar i protegir el patrimoni arquitectònic del moviment modern. L'acte ha tingut lloc en el marc de la primera ruta guiada Arquivolta Ribera d'Ebre 2024, en què han participat 70 persones i on s'han visitat altres construccions singulars de la capital de la Ribera d'Ebre, com ara l'Arxiu Comarcal, l'Hospital Comarcal o l'emblemàtic Pont de les Arcades. La ruta ha estat organitzada per la demarcació de l'Ebre del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i ha estat una oportunitat per apropar el patrimoni arquitectònic de la població tant al veïnat com a visitants. I es van sorprendre de l'abast que havia tingut aquesta arquitectura a Espanya. Sempre es parlava d'unes arquitectures doncs, a Madrid, a Barcelona, al País Basc, però a tots els territoris van sorgir moltíssimes arquitectures de molt interès, que és el cas d'aquest edifici on ens trobem avui. Hem fet registres, tenim registrats més de 2.500 edificis, molts en aquesta àrea, perquè Catalunya doncs, també sempre va ser davantera amb aquestes arquitectures. Hem fet congressos, publicacions, tenim una pàgina web que ens hem sorprès nosaltres mateixos, que té unes 700.000 visites l'any. Això vol dir doncs, que moltíssimes, no només els arquitectes, es van interessant cada cop més amb aquestes arquitectures. I un dels programes que fem doncs, és col·locar aquestes plaques. Nosaltres sempre estem molt participatius en totes les activitats culturals i de patrimoni que existeixen a les ciutats i la nostra idea és descentralitzar les activitats i anar pel territori. Com ho puc fer avui, tot el camí es va